Gràcies, Dolors, i gràcies a la Fundació per convidar-me a dir traslladar algunes reflexions entorn al que suggeria la Dolors i el que havíem parlat. És evident des del meu punt de vista, i crec que compartit probablement per molts, que Catalunya necessita un canvi, no? I la política i la dinàmica de com van les coses necessita un canvi, necessita una alternativa. La situació d'atur, la fallida del model productiu, la inexistència de mecanismes de regulació que ha comportat la manca absoluta de control democràtic de l'economia, la crisi de credibilitat de la democràcia i probablement també una escala de prioritats col·lectives que han identificat en excés l'èxit, a la felicitat i la felicitat molt vinculada a l'acumulació de poder i de diner, indica fins a quin punt és necessari una alternativa real i no cosmètica, profunda, una reforma profunda. Una alternativa que des del meu punt de vista ha de venir de l'esquerra. I una alternativa que impliqui una proposta política però també una proposta social, cultural diferent de tot allò que ens ha dut a la monstruosa crisi que estem vivint en diferents ordres a la nostra societat, al nostre entorn i al nostre país en particular, i que estan posant en risc, ho deia la Dolors, tantes i tantes coses que hem aconseguit. 30 anys de molts errors segur, però de molts èxits, 30 anys també d'èxits. I que necessàriament en aquest procés de creació d'una alternativa molt probablement implica la necessitat des de tots els àmbits i també des de l'esquerra i des de l'esquerra que ha assumit responsabilitats de reconèixer errors. Ara bé, també de reconèixer errors amb vocació de ser útils i no el reconeixement d'errors al servei de la justificació de la divisió perpètua de l'esquerra. Una proposta política, social i cultural diferent i també una proposta que impliqui el dret a decidir com un element, com un punt de trobada de totes les forces polítiques i socials de l'esquerra al nostre país. Ho deia en Joan Carles Gallego i estic molt d'acord, la qüestió nacional no hauria de dividir a l'esquerra del nostre país per poder presentar una alternativa. I una esquerra, en tercer lloc, que sigui capaç de liderar la regeneració democràtica en les qüestions de corrupció, de transparència, de més i millor participació que els ciutadans de forma molt nítida, de forma molt clara, reclamen molt i molt més del que hi ha en aquests moments. I aquesta proposta necessàriament ha de partir, des del meu punt de vista, d'una premissa, i és que l'esquerra política, però també l'esquerra social, és plural, és diversa. Ho va ser a la República, ho va ser durant la clandestinitat, ho va ser també a la transició i ho és actualment. És una dada. I per tant, des d'aquesta dada i des de l'enriquiment que pot aportar aquesta dada és com s'ha de treballar. Per tant, s'ha de presentar una alternativa que sigui, en primer lloc, de veritat. És a dir, que no sigui només una suma freda de decisions que prenen cúpules dels partits polítics. Que sigui de veritat. En ocasions, un bon amic, en Raimon Obiols, deia que el tripartit en algunes ocasions havia estat com un castell en el que no hi havia pinya i en el que les manilles es anaven donant cops de colze i que més enllà de que el projecte objectiu del que es va fer va ser positiu, va faltar aquesta ànima d'un projecte de debò que es creiés col·lectivament com a propi de tots, compartit, i que neixi per tant d'un programa de lideratges i d'il·lusions compartides nascudes des de la societat. Naturalment també un projecte que sigui capaç de sumar, que la suma signifiqui multiplicació i no divisió. Per tant, un projecte molt probablement també un projecte electoral compartit, amb el manteniment de les estructures dels partits polítics, sí, però oferint ja d'entrada una proposta política, programàtica i de lideratges compartit. Perquè penso que és aquesta una de les premisses essencials, que sigui previ, que sigui compartit i que sigui ofert de forma prèvia a qualsevol contesa electoral. Sustentat en bases profundament democràtiques. Si em permeteu la ironia, durant la celebració del concili aquest que han triat el nou papa, els cardenals deien que ells subrogaven la decisió no a la seva decisió sinó a la de l'Esperit Sant. Nosaltres som menys pretensiosos
i probablement els lideratges els haurien de subrogar la decisió dels ciutadans. I per tant que els lideratges, les candidatures, els lideratges locals tinguin la veu, la gent amb sufragi universal per decidir quins són aquests lideratges, perquè probablement aquesta és una bona mesura, una bona manera d'evitar confrontacions prèvies i perquè es guanya la legitimitat del suport de la gent. I efectivament també una estreta aliança amb els sectors socials. Deia l'esquerra és plural, efectivament, hi ha diverses tradicions polítiques de l'esquerra, cert, però avui també hi ha una realitat social de plataformes, d'entitats, de col·lectius que es mouen, que fan coses sense les quals és impossible generar una alternativa que esdevingui majoritària en el nostre país. És essencial la complicitat i el compromís. Sense els moviments socials, sense les plataformes, sense l'activisme d'aquests moviments és impossible generar una alternativa avui a Catalunya. Ara bé, sense la política tampoc. Sense el compromís polític i sense l'establiment, les propostes alternatives de canvi, de transformació i amb vocació majoritària, tampoc és possible generar aquesta alternativa. Mireu, hi ha un exemple que és molt gràfic i és el que ha passat a Egipte. A Egipte hi va haver una mobilització extraordinària d'indignació de la gent davant d'un règim corrupte i pervers i totalitari durant 30 anys. La gent es va mobilitzar amb vocació de defensar la llibertat, la democràcia i de defensar uns valors diferents. I ho van aconseguir, van enderrocar el dictador. I va ser la gent, la mobilització de la gent la que ho va aconseguir. 3 mesos després es van celebrar unes eleccions i van quedar 2 candidats. Un era l'hereu del règim i l'altre dels germans musulmans, un integrista islàmic. Per què va fallar entremig, entre la mobilització ciutadana que reivindicava llibertat i democràcia? Doncs va fallar justament que no hi havia articulada una proposta política alternativa que esdevingués majoritària i que fos creïble a la majoria dels ciutadans. I finalment una alternativa que ha de tenir vocació majoritària, de centralitat, que no vol dir de centre, perquè probablement avui la centralitat està en l'alternativa justament, en l'alternativa al que ha passat fins ara, que no tingui vocació resistencialista, sinó que tingui la vocació de governar Catalunya, de ser majoritària i de tenir un projecte alternatiu pel nostre país. Jo estic convençut que els esdeveniments d'aquests darrers mesos, des de les darreres eleccions i el que està succeint amb l'actual govern de la Generalitat i en general en el context polític, facilita que això sigui possible. Més que facilitar-ho, ho reclama. Més que reclamar-ho, és gairebé un imperatiu de la gent d'esquerres de prendre consciència d'aquesta necessitat i de l'obligació de generar una alternativa per garantir la millora de les condicions de vida de la gent que realment en aquests moments són tan i tan precàries.